aquest projecte ha col·laborat el Manuel, el Mohamed, el Lani, el Salva i jo, la Carme. Aquest és el controlador del robot. Aquest és el controlador del robot del EB-3 amb el que hem treballat. És a dir, la base del robot, el nostre cervell. També, el primer ho fèiem servir manualment, amb els botons que hi ha a dalt, a la part superior del robot. Després, mitjançant les tablets i ordinadors. Els primers dies fèiem exercicis o competicions. Primero, que aconseguia desplazar el robot. Reforçar-se una línia que feia ficava la professora siempre es quedava junts. Fins a poc aconseguir objectius. Contem amb 3 motors, 2 grans per les rodes i un mitjà per l'accessori. El motor amb el que funcionen tant les rodes com l'accessori que hem ficat. Hem estat treballant 7 proves. La bomba d'aigua, el pou, la font, la tassa i aquestes 3. Nosaltres vam tenir un gran problema en la font perquè quan arribàvem a posar el bidó d'aigua ens costava molt posar-lo perquè necessitàvem més accessoris i per això no l'hem pogut fer. Nosaltres només hem fet servir 2 accessoris, un amb un braç i l'altre amb 2 braços i un pal. Aquesta li vam fer servir per a algunes proves, i aquella també, per poder arrossegar-les. Fins aquí la programació del nostre robot i gràcies per